I aquí estem preparant aquest primer gran campionat de Scrabble de Barcelona. Tot a punt. Els jugadors, tenim cares molt conegudes, tenim campions en castellà, campions que han vingut a jugar en català, tenim del Prat, de Tarragona, de Badalona, de Girona, de Sabadell. Esperem que el Casanyes avui també ens ajudi. I això, molts escarrassos. La benvinguda del president de la federació, Armand Santmamet. Enric Tola, delegat de Fora per la Llengua pel Barcelonès. Les paraules de suport de Salvador Alsius. Des del Casal de Quito i com a casals en xarxa, I d'en Cristian, estem agraïdíssims del casal de Quito. encomiable que fa la Federació Internacional Catalana de Scrabble. I després d'aquests encoratjadors missatges, ha començat el campionat. 6 intenses rondes on la concentració ha sigut màxima. Bé, comencem la segona ronda. Anem definint ja les primeres taules. Estan guanyant la primera partida. I tenim veterans i sorpresa. També tenim els joves. S'anaven succeint les rondes i mica en mica es definien les primeres posicions. Agraïm la participació, però especialment per alguns d'ells que era la primera vegada que s'enfrontaven en directe. I hem retransmès per streaming la partida de la taula primera entre Carles Casanyes i Àlex Abad. No us la perdeu. Un duel de mestres que genera afició. I ara els premiats.